11:36 minuts. Pipo Serrano, què tal? Molt bé. Com Tu què? va? Bé, home. Fas cara cansat avui. He dormit molt malament. Jo anava a dir un matí dur o una nit De dura. fet, no és veritat. No he dormit aquesta nit. Què has fet? Res. Gamberro. A les 3... És una cosa, però a més hi ha una passa d'això, Anna. A mi m'ha passat també com amb ell, Porto tot el dia parlant-ho això, però de veritat he dormit una hora, escassament. Porto tot el matí parlant-ho amb gent i tothom em diu que aquesta nit ha passat alguna cosa perquè li ha passat com a 3 o 4 convidats. Hi havia una discoteca, una A mi festa, també m'ha alguna passat. cosa. No, jo me'n vaig anar a dormir a les 2 del matí, que és una hora normal per mi, i a les 6 del matí estava desperta. Sí, però tu a les 6 també estaves despert. Jo a les 6 estava despert, però ja m'havia aixecat. Clar, és que són I a horaris les diferents. I a les 2 estava, però més de veritat això, una situació tan trista, Sí. tot a les fosques a casa, amb el microones al davant escalfant una mica de llet. Què dius ara? A les 2 de la Un matinada. moment. Llet de quin tipus? Ametlla, soja, vaca... Llet vaca No, desnatada. vaca mai. Molt és que hi ha desnatada. molta moda amb això. No, també hi ha de què? No me'n recordo. Home, de Soja, soja. avenes, De soja Soja està molt de d'arròs. moda. D'avena. Ametlles. D'arròs. No és ametlles, La d'arròs és l'altra? bona, però Ametlla. massa dolça, no? La d'arròs. A mi no m'agrada la d'arròs, prefereixo la de soja. I tu has passat una bona nit, Jo he Pipo? dormit bastant bé. Sí? Bé, En i aquesta principi, setmana sí. què? Aquesta setmana... Bé, aquesta setmana molt bé, però escolta, t'he dit que envejo molt aquesta paella que vaig veure que... Faltaves, aquí, Pipo, Chicote faltaves. va fer el dissabte, Ja. Perquè a partir d'ara li direm Chicote. A l'Àngel, Mira. a partir d'ara serà Chicote. Està bé. Però bé, la setmana molt bé. Jo estic molt emocionat, estic molt content per tots aquests temes que ens han anat caient aquesta setmana. Per exemple? Home, el primer que hem de començar són els socialistes. Que a mi... Déu-n'hi-do, Jo és que des de fa un temps, quan sento la paraula socialista, se'm posa la cara d'una alegria. Bueno, els hi passen coses. És que els hi Diguem-ho passen així. moltes coses. Els hi passen moltes Bueno, però coses. està bé que els hi passin, Sí, Ja tocava. sí. Bé, com per qui no ho sàpiga, aquesta setmana o les darreres setmanes el Partit dels Socialistes estan molt entretinguts, sobretot per aquestes primàries a Barcelona, que dissabte va ser la primera volta, que van guanyar Carmen Andrés i Jaume Collboni, i que, doncs bé, ara ha d'haver una segona volta i veurem una mica com acaba passant. Ells van guanyar, hi va haver aquesta votació que amb €1 a la mà hi podies anar lliurement sent simpatitzant o sent militant, Sí. o no sent res. O no sent res. Bé, una persona, en principi. Bueno, sí. I, doncs, Collboni ho celebrava d'aquesta manera. Doncs bé, avui és un dia feliç, és un dia d'alegria democràtica perquè els socialistes de Barcelona i tota la gent de Progrés hem fet una passa molt important per renovar la política, per renovar el nostre projecte polític. Jo vull agrair molt especialment al meu equip, a les plataformes de suport que s'han organitzat per tota la ciutat, als activistes, als voluntaris, i segur que ho aconseguim. És el Gràcies. típic. Bueno, Està content, és normal, si ha guanyat. De totes formes, com a la vida, cal ser agraït. Allò que diuen en castellà és de bien nacido ser agradecido. Sí. Sembla que ja corren altres tipus d'agraïments. Hi ha qui diu que fins i tot hi ha agraïments pels pakistanesos afincats a Barcelona. Doncs bé, avui és un dia feliç. मैं इंशाल्लाह दुआ करेंगे सारी कौम मिलकर दुआ करेंगे इंशाल्लाह एक दिन ऐसा चैलेंज याद होगा जिस पर सिर्फ आपको भाई बैठ के बातें करेंगे Hem fet una passa molt important. सबसे पहले मैं ये बताता चलूं इस वक्त हमारे कौम को सबसे बड़ा जो मसला रहा है वो ब्लैक वाटर है यकीन कीजिए दंदनाते घूम रहे हैं इस्लामाबाद की सड़कों में कोई बोलने वाला नहीं है घूमते रहते हैं यकीन कीजिए अगर मेरा एक दिन भी सामना हुआ तो दमादम मस्क अंदर होगा यकीन कीजिए उनको ऐसा तक I segur que ho aconseguim. Gràcies. बड़िंग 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 Això ho aconseguim, deia. I també, com no, per si les mosques, pels xinesos afincats a la ciutat comtal, que no faltessin. També? Bueno, també potser van votar, escolta. Això Doncs sap. bé, avui és un dia feliç. 先生，您贵姓？免贵姓王，我叫王丽， Hem fet una passa molt important. 王先生是北京人吗？我是上海人。 És evident, 罗兰小姐呢？我是法国人。 És xinès, No, és xinès. I segur que ho aconseguim. Sí, Gràcies. és xinès de YouTube, però és xinès. Doncs, el que et deia, que Està molt bé. Collboni, escolta, que molta gent ha dit de tot, perquè no l'han de poder votar. També hem de dir que per qui el vulgui criticar o per qui no ho sàpiga, Collboni ja ha ofert retirar les taules que s'han posat Les en 3 dubte. taules de Ciutat Vella, Efectivament, les que va impugnar o que volia impugnar Martí i que va dir, escolta, això no, hi ha alguna cosa que no ha passat bé aquí. Jordi Martí el que volia era impugnar les primàries, Bueno, Sí, exacte. tota Volia la anar una cosa, mica més lluny, tota eh? la cosa, però ell ha dit, escolta, aquestes 3 tauletes em sembla que em sobren. Ja. I llavors, doncs res, que poden no entrar-hi. Però escolta, és igual, deixem el PSC, ja ho hem agraït a tothom, ara veurem què passa a la segona volta, si Carmen Andrés, Collboni o què acaba passant amb Martí, però deixem el PSC perquè ells ja s'entretenen. En Martí ja no passa res. Bé, bueno, ja, però... Res pel que fa a aquestes eleccions En principi primàries, aquestes clar. no, sí, aquestes ja ho té difícil. Ja. Però potser el fitxen, saps? Dins A on? algun...
El partit de l'Aparato, segur, no? El partit de l'Aparato? El de Collboni és el de l'Aparato, diguéssim, Sí. Sí, home, és Bueno, el de l'aparell. No ho sé. Sí, home, sí, jo sí que ho sé. Sí, ho saps, Sí, això? home, sí, tant. Val. És llavors, jo crec que segur que aquest és el que fitxa el Martí. Ah, tu creus? Segur. Estil Obama, Hillary Clinton. Exactament igual. Ja. Navarro dirà, Martí és dels nostres. Molt Jo bé. estic segur. Però bé, és igual, deixem el PSC que s'entretenen molt sols I què fem? parlem d'un tema que ens preocupa a tots. Bé, a tots segurament no, però a gairebé tots, que és la crisi. La crisi que, com tots recordeu, des de que Zapatero va governar Espanya... Bé, recordeu Zapatero, no? Era aquell president que va L'hem haver... vist molt els últims dies. Sí, les últimes hores especialment. No, en els últims dies, és veritat. Sí. Ha aparegut en diverses històries, Elena Valenciano l'altre dia, Sí. ahir el funeral d'Adolfo Suárez. Sí, jo parlava més d'aquest, efectivament. Bé, doncs Zapatero, no sé si recordeu que els darrers mesos del seu govern a Espanya va començar a parlar d'una sortida de la crisi i parlava, segur que tots recordeu això, de los brotes verdes. Clar, home. Sí. Unos brotes verdes que Rajoy, quan va arribar al govern, no veia per enlloc i que li va respondre d'aquesta manera. Nada de brotes verdes, ni nubes pasajeras, ni anticipos primaverales. La realidad económica y social de nuestro país es terriblemente dura y sobre esa base hemos de cimentar nuestras actuaciones. Para los que piden una cierta relajación porque el proceso de cambio ya está en marcha, mi respuesta es ni un minuto. Ni un minut. Ni un minut. Això era el que Rajoy deia en resposta a Zapatero. Doncs bé, per tal de ser justos, Zapatero no és l'únic que parla de sortir de la crisi. Des de l'actual govern, aquest és un mantra que ja comencem a sentir força sovint. Lògic. Us imagineu que això passés de veritat? De veritat que se sortís de la crisi? Home, seria flipant. Oh, i tant. De fet, De Guindos ja ha dit aquest matí que els indicadors econòmics diuen, els estamos avançats, saliendo de la crisi. que la cosa comencen a dir que començarem a sentir bones notícies. Escolteu com estem sortint de la crisi. Nada de brotes verdes, ni nubes pasajeras, ni anticipos primaverales. España en este momento pues ya abandona la recesión e inicia un camino de esperanza hacia el futuro en el que todavía tendremos que trabajar mucho, pero en el que ya hay luz al final del túnel. ¿Cómo dice? Hay luz al final del túnel. Luz al final del túnel. He visto una luz. Luz al final del túnel. Hace tiempo Venus se apagó. Es que estamos saliendo de la crisis no a través de mayores inversiones públicas, sino a través de presupuestos de austeridad. No hay señal de vida humana y yo. Que estamos saliendo de la crisis y que estamos viendo ya señales esperanzadoras en un entorno muy difícil de una crisis económica muy dura. Va a ser el año en el que definitivamente los españoles digamos adiós a la crisis económica. Va a ser el primer año en el que manifiestamente la economía, eso que llamamos la economía, va a crecer. Que España está saliendo ya de la crisis, con una economía saneada y reforzada. Estoy muy emocionada porque la Virgen del Rocío nos ha hecho este regalo adicional en nuestra salida de la crisis. ¡Viva la Virgen del Rocío! La tierra no pertenece a nadie, salvo al viento. Al viento? Al viento. Això és una declaració que va dir Això, Zapatero va dir de debò. Zapatero? Ui, fa temps, en una convenció aquesta... La tierra no es de nadie, salvo del viento. Sí, es va emocionar i es va passar de llarg. Li va agafar un viento, es va passar de llarg. No, segur. I el guionista que li feia els d'allò, doncs també... Diu que t'has tomado. La nit abans tampoc va dormir, saps? Exacte. No. Però per motius diferents, en aquest cas. Absolutament diferents. Bé, estem sortint de la crisi. En principi sembla que així és. M'havia oblidat de dir-vos que dijous passat Càritas publicava el seu informe sobre la pobresa infantil i que som els segons d'Europa després de Romania. Però a banda d'això, estem sortint de la crisi. I com cal recuperar-se i parlar d'altres temes, hi ha gent que no té tants problemes, perquè sabeu que les crisis tenen una cosa, que és que afecten els de més a baix, però en canvi afavoreixen els de més amunt. Com sempre. Doncs bé, per això, amics i amigues, sembla que Barcelona World aviat serà una realitat gràcies a alguns que sembla que ja podríem estar batejant com els nous Pelayos. Sí, escolta. Correr tras un sueño es lo que da sentido a la vida. Esta es la historia de ese sueño. Barcelona World. BSN World i Barcelona World. Barcelona World.
Somos un equipo, con la familia. President Artur Mas. Jo en aquest moment faig de pagès. Hola, primos. Què tal? No hem de tenir por. Andreu Mascolell. Mai. Pere Navarro. El nostre partit no posarà pals a les rodes. Cap ni un. Que somos los Pelayo. Y tenemos la oportunidad de hacer algo único en la vida. Desbancar un casino. Barcelona World. ¿Cuándo empezamos? Es un moment de sumar esforços. Nadie ha pensado en este método antes. No parem de negociar. El croupier tira la bola y tenemos tiempo hasta que diga no vamos. Tenim timó, però no tenim carta de navegació. És una reunió entre zombis. Los primos muy bien, todos muy profesionales. Nos correrán a gorrazos. Pelayo no van a ganar en este casino mientras yo sea director. The future will be Catalan or Taliban. Barcelona World concentra el pitjor del capitalisme de ludòpata. To be continued. ¿Juego, señores? Bé, doncs aquest és el que podria ser el tràiler de nous Pelayo, donarà molt argument cinematogràfic, tinc la sensació. Em sembla que en donaran molt. Molt. Setmana rere setmana durant uns quants anys. I tant. Sí, a mi m'agrada molt lo de les taxes. Sí? Sí, m'agrada sobretot allò que el benefici de Barcelona World, una part es distribuirà per combatre la ludopatia. Em sembla un concepte molt interessant. Tinc ganes de saber quins seran els futurs inversors. Aquest també és un tema estem parlant de futurs inversors, però qui seran els futurs inversors? I si al final passa com Adelson, que diu que al final no? No, home. Sí, no? Això sí que això ho tenim, no? Bueno, no ho sé, jo només pregunto. No ho sé. Escolta, hi ha un altre tema que a mi m'ha cridat molt l'atenció, que és que a més... Bueno, us el posaré i després us explicaré el que m'ha passat, però és un tema que a mi m'ha apassionat. L'altre dia estava al cotxe i em vaig emocionar, però amb llagrimots inclosos, quan vaig sentir aquesta notícia. I el jutge absol, finalment, per falta de proves als 3 Reis Mags de Sort. Estaven acusats d'insultar i llançar caramels amb mala bava a un caporal dels Mossos d'Esquadra. L'advocat de Melcior, Gaspar i Baltasar, Josep Altero, ha dit que estan contents amb la sentència. No. Sí, Catalunya Informació... En sèrio? Sí, això és tal qual. De fet... O sigui, a veure, no, que ho entengui. No ho sabies? Ràpid, que no tenia ni idea. Sí, t'ho explico. O sigui, la història. Els Reis... A la cavalcata de Sort hi havia 3 Reis Mags com a totes les del món, en principi. És boníssim. Els Reis... Com diríem en castellà... Com diríem en castellà... No, jo no la coneixia. Van tenir una picabaralla, no? Com diríem en castellà, se vinieron arriba... Sí, els Reis. I amb els, segons diu la gent dels Mossos d'Esquadra, amb els seus sacs de caramels els van començar a atacar a mansalva i sense discreció. Sí, a banda d'acompanyar una sèrie d'insults que van proferir en aquests agents. És sensacional. És una gran... Però t'imagines? I senta un gran precedent, Bueno, la pregunta és si els van emmanillar. No, espera. És que en aquell moment sembla que la gent dels Mossos devia estar d'esquenes quan va rebre les bufetades dels caramels i els insults, es va girar i no va poder identificar quin d'ells era, per tant no va poder fer res. Però va presentar una demanda contra els 3 Reis Mags de Sort. Els 3 Reis Mags de Sort... T'imagines la cara del jutge? Bueno, la cara de la persona que registra les denúncies... La pots buscar i veuràs la cara del jutge, perquè això es va portar a judici, judici que es va resoldre dimarts passat, i dimarts passat el jutge va acabar concloent que no deia que no hagués passat, sinó que no tenia proves. Que segurament havia passat, però que ell no en tenia proves i, per tant, quedaven absolts. Jo he de dir que ahir, fins aquest matí a les 10 del matí, jo havia paraulat avui a entrevistar el rei Melchor. I què ha passat? Que el rei Melchor s'ha fet enrere. Pobre. Perquè sembla que els pobles ja sabem com són. Sí. I als Mossos no els hi agrada perdre. Ja. Ai, què vols dir? Bé, que no volen sortir gaire més. I Baltasar i Gaspar, tampoc? Gaspar i Baltasar viuen a Barcelona. Bé, perquè estudien a Barcelona. Són joves tots 3, I no han aparegut. No tinc el telèfon, només tinc el telèfon de Melchor. De Melchor. Sí. I a més és que, no puc donar més detalls perquè és... Però i ell què diu, de tota manera? Ell es dedica a sacsar pollastres. A sacsar pollastres? Melchor durant la resta de l'any? Durant la resta de l'any, sí. A la Sort, sí.
Ell diu, rèiem. Comentàvem una mica la jugada. Està bé. Que ells no van fer res, més faltaria. Ells van portar regals. L'únic que a mi em va quedar dubte, que no em va aclarir, si els havien portat carbó als Mossos aquella nit o com ho faran l'any que ve, però no està clar. Sí, m'imagino els Mossos l'any que ve quan estiguin allò la cavalcada, Estan preparats. Amb els antidisturbis. Però bé, el tema era boníssim, a mi em va semblar sensacional. A mi sembla. Bé, fins aquí l'apunt del Reis Mags de Sort, que l'havia de portar perquè sentir això a Catalunya Informació o a qualsevol emissora de ràdio mentre vas conduint és com per caure del cotxe. Sí. Però hi ha un altre tema que també em semblava imprescindible, que és, la setmana passada tu te'n recordes de més o menys com vam acabar, no? Alguna de les coses que vam fer. Tu te'n recordes dels lapsus, per exemple, de Mariano Rajoy? Sí, que me'n recordo. Home, te'n recordes del que va fer recentment, no? A veure... Realmente es algo absolutamente impropio del año 2011, año en el que vivimos, 14. Lapsus. És que Lapsus. li passa a tothom, això. Clar que li passa a tothom, i com li passa a tothom, i justament per compensar, i perquè em sembla que és injust que sempre ens fiquem amb els pobres polítics que ja tenen prou amb el que tenen, he cregut que tu... Encara em tocarà a mi, no? Va, he cregut que ja que no et fèiem sumari avui... Tant que faig lapsus. Que podíem, clar, el que podíem era fer com... Tu te'n recordes el que vam dir la setmana passada? Quan més parles, més probabilitats tens de fallar. I més si no has dormit. Clar, efectivament. No? Amb llet de... No, de vaca. De vaca desnatada. Desnatada, molt desnatada. La vaca, La vaca, sens dubte. Doncs bé, en qualsevol cas he cregut que calia recuperar alguns dels lapsus de Toni Marín, sobretot començant també per un que va fer darrerament. I ara, quan tornem, parlarem d'educació. Però parlarem d'educació en el més ampli sentit de la paraula. Sí, seguro. Saludarem de seguida a un home que es diu Ángel Santamaría i ha escrit un llibre que d'entrada ja ens va agradar molt el nom. Estic una mica cagat. Educación se escribe con H. ¿Cómo dice? Educación se escribe con H. Caca, super cagada y una super cagadísima. No, sin H. ¡Que sí! Con H. ¡Que no! Sin H. ¡Que sí! Con H. ¡Que no! Sin H. Sin H. Educación se escribe sin H. ¿Qué es esto, señor Santamaría? Bueno, pues es un libro... Vaja, que la carpeta es podria dir... aprofitant que el riu passa per Pisuerga. Aquesta ja l'havíem comentat. Bona part de la professió, i probablement no ens adonem, ens llancem sorra a la taulada. Vale, sí, vale. ¿Seguro? Sorra a la taulada. Cuando el río suena, piedra lleva. És una equivocació.